Bon dia! Si anem a estrenar-lo... Des de l'Ajuntament van crear una sèrie de subvencions per als mercats per a intentar dinamitzar els barris en realització d'activitats o projectes que feren conjuntament amb altres entitats comercials. En aquest cas, el Mercat de Sant Roc ha comptat amb la participació, en aquest cas, de l'Associació de Comerciants de l'Eixample i han creat este aparcament per a bicicletes, que jo crec que és una aposta important d'aquest mercat, un dels mercats excel·lents de referència de la Comunitat Valenciana per apostar per un tema de sostenibilitat, que sabeu que és un tema sensible per a aquest govern, que estem creant vies ciclopeatonals per tal de comunicar els diferents barris, i jo crec que el Mercat de Sant Roc ha sabut assumir molt bé aquest paper que jo crec que tenen que fer els mercats, que és donar un valor afegit, a banda de la venda, i aquesta aposta per la sostenibilitat, i sé que, perquè parlen ells molt habitualment, que a més ens sorprendran en molts projectes que no sols aniran en benefici del mercat, sinó en benefici inclús de la societat i de la població d'Alcoi. En aquest sentit, agrair esta magnífica llavor que està fent el Mercat de Sant Roc en la nostra ciutat i agrair també, en aquest cas, la col·laboració de l'Associació de Comerciants de l'Eixample. Corroborar les paraules que ha dit Vanessa, agrair molt la col·laboració que han tingut de l'Associació de Comerciants i que sapigueu que aquest mercat està sempre innovant, sempre intentant fer coses pel barri i motivant a la gent perquè vinguin a veure-ho i res, anem a veure si aconseguim transformar esta societat que tenim. Nosotros, la verdad es que cuando nos propusieron esta propuesta nos pareció una idea genial y sobre todo lo que conlleve a una movilidad y a una facilidad para el comercio de Alcoy es súper importante. Estamos en una época un poquito más complicada, entonces todas estas ideas para nosotros es algo, vamos, que todo lo que podamos hacer para ayudarles a ellos y ellos a nosotros lo vamos a hacer. O sea que muy agradecidos por contar con nosotros en este proyecto.